Isabel Allende naix a Lima l'any 1942. És una escriptora, autora de grans obres, la qual la venda total dels seus llibres alcança els 73 milions d'exemplars i la seva obra ha sigut traduïda a 42 idiomes. És considerada l'autora viva més llegida en llengua espanyola. Neboda de l'expresident de Xile, Salvador Allende. Va passar la seva infància entre Bolívia i Estats Units. Es va casar amb Miguel Frías, amb qui va tenir 2 fills. Va treballar en la ONU i resideix en aquest any especialment en Brussel·les i Suïssa, on va començar la seva tasca literària en 1974 amb l'obra L'Abuela Panchita. Encara que no tingué massa èxit, el començament no seria fins a la publicació de la seva obra, La Casa de los Espíritus, on va alcançar el seu cim convertint-se en una gran escriptora. La seva filla Paula va morir als 28 anys, fet que li va suposar escriure la novel·la Paula, en homenatge a la seva filla. L'any 1998 publicà Hija de la Fortuna i el 2006 Inés de l'Alma Mía. La seva primera novel·la històrica, la qual varen tenir una gran acollida. L'estil d'Isabel Allende destaca per l'integració de l'humor en la seva obra, la extensa descripció dels paisatges, èmfasis en allò cultural i, sobretot, La Casa de los Espíritus. És una obra clau dintre del moviment del realisme màgic, la qual ha sigut portada al cine, encara que no és exactament la mateixa versió. També s'ha portat a la xicoteta pantalla la seva obra Inés de l'Alma Mía. També escriu diverses obres les quals considera autobiogràfiques, almenys en una quarta substancial de la novel·la. La seva última obra, Violeta, ha sigut publicada enguany, perquè és una dona important en la història. No n'hi ha cap dubte en considerar a Isabel Allende una de les escriptores més importants de la història, almenys en la llengua espanyola. Destaca sobretot en la facilitat que té de seduir al lector, amb novel·les properes i de lèxic relativament fàcil per a la lectura. A més, és capaç d'escriure novel·les de diferent temàtica i assolir que tinguen molta qualitat.